La Conselleria de Salut ho té pràcticament tot a punt per al trasllat de malalts a Son Espases. Les anàlisis realitzades en dos dels quatre mòduls de crítics han donat negatiu. Per això el comitè de trasllat dona ja llum verda perquè diumenge es duguin els pacients ingressats. En total seran 180. Els que hi són a la UCI es traslladaran dimarts i materno infantil ho farà dimecres. Tot dependrà, però, dels resultats de la resta d'àrees analitzades. Siempre que se hayan que exista todos los beneplácitos en cuanto a seguridad microbiológica, se trasladará a la unidad de cuidado intensivo de adultos con en torno a los 18 enfermos. Hasta ese momento, la unidad de cuidado intensivo permanecerá en Sondureta con todos los medios de soporte que sean considerados necesarios. Passes les escales i els operaris que acaben alguns retocs, com viuen amb les bates blanques dels metges i infermers que fan les primeres consultes. L'aparició del fong a un dels quiròfans i a dues zones de la UCI de l'hospital ha fet que s'hagi de retardar el trasllat dels pacients d'aquesta àrea a dimarts i dimecres que ve. Això sí, aquest diumenge ja es duran els malalts que necessiten estar en llit. Entonces lo que se aplaza hasta la semana que viene, probablemente días 21 y 22, es el traslado de todas las UCIs, o sea, UCIs infantiles y UCI de adultos. Lo que no podemos es cerrar el tema del traspaso y quedarnos en Sondureta, porque Sondureta en estos momentos está prácticamente desmantelado, es decir, la actividad médica del hospital de Sondureta en estos momentos está bajo mínimos. Les zones on s'ha detectat el fong han estat sotmeses a una nova desinfecció. Tenim totes les àrees netes i negatives i en aquelles que fa uns dies va créixer a l'aspergillus s'ha tornat a fer net i de moment no creix res, està bé. Què passaria si torna a créixer? Es torna a fer net. Més enllà dels serveis sanitaris, avui l'activitat formativa Son Espases ha començat amb la utilització per primera vegada de la sala d'actes, que ha acollit un congrés sobre atenció primària.